Bueno, bona tarda a tothom. Es sent? Sí? Bona tarda, benvinguts a tothom a aquesta assemblea oberta de la campanya Sense Por. Ens acompanya el Toni, regidor de Torredembarra i investigat per l'Audiència Nacional, després ens ho explicarà. L'Arantxa Ros, coordinadora de l'ANC d'aquí Reus. Laura Rafeques, membre del secretariat nacional de la CUP. I falta el Ferran Civit, diputat de Junts pel Sí al Parlament per Tarragona, que bueno, tenia una comissió al Parlament, quan arribi s'incorporarà amb nosaltres. Bé, per fer una mica de mirada enrere i veure per entendre el perquè d'aquesta campanya, com totes sabeu, estem en un context de confrontació amb l'Estat i aquesta confrontació, en una de les seves expressions, és la part judicial, no? I on cada cop, bueno, ara començaran i han començat, i creiem, malauradament, que anirà més, està havent una judicialització i una persecució judicial cap a les persones, cap als partits, que des de Catalunya estem començant a donar suport a la declaració del 9N del Parlament de Catalunya. Aquí al Camp de Tarragona tenim el cas de Torredembarra, els Guiamets i la Vilella Alta i Montblanc. Bueno, els objectius d'aquesta assemblea oberta era, en primer lloc, que la ciutadania sigui conscient d'aquesta ofensiva de l'Estat i que també siguem conscients de que en aquesta confrontació, en aquest paper que està fent l'Estat espanyol, perilla el procés independentista, que ja ha costat prou que comencés a engegar, doncs ara el procés començarà a perillar. Per tant, el paper de la ciutadania creiem que és important en dos aspectes. En un primer aspecte, és donar suport als càrrecs electes, als nostres regidors, regidores, diputats, diputades, donar-los el suport que necessitin, però també un paper important i que no hem d'oblidar és el d'exigir. Els hem d'exigir que obeeixin el mandat del poble i que per tant no s'arronsin davant d'aquests atacs a l'Estat espanyol. Com es pot materialitzar aquest suport? Doncs, com sempre, la CUP hem cregut a partir de la mobilització. Si pel Parlament, per molt que faci, si la gent al carrer no respon, complicat tirar endavant. I no res, Laura, quan vulguis. Bé, has dit moltes coses ja, eh? Bueno, una miqueta us explico com neix la campanya i una mica doncs, la contextualitzo, que bàsicament és molt el que ens acaben d'explicar, no? D'alguna manera, des de la CUP identifiquem doncs, que a partir de la declaració del 9N aprovada al Parlament, doncs, diferents ajuntaments ratifiquen aquesta declaració a través de mocions i poc temps després doncs, comença, com molt bé has dit, la persecució judicial. No? I tenim casos diferents, no només pel tema de la moció, sinó doncs, també com a Berga pel tema de no voler despenjar l'estelada del balcó de l'Ajuntament, etc. Arran de tot això doncs, ens plantegem que s'ha de fer alguna cosa, que hem d'iniciar un procés de mobilització per tal de fer front a aquesta ofensiva que cada cop serà més, ja hi poden haver fins a 280 ajuntaments que acabin requerits, que són els que més o menys fins ara han presentat aquesta moció, i això doncs, ha de tenir una reacció, no?, per part del poble català per fer front a aquesta ofensiva. Arran d'això doncs, ens plantegem fer la campanya aquesta Sense Por, que una mica doncs, respon als objectius de donar suport als regidors. Al final, els actes que fan els regidors de desobediència i de no obeir el requeriment són actes, diguem-ho d'alguna manera, individuals, no? I no poden sentir-se sols, han de sentir que tenen la gent al costat. Alertar del perill del bloqueig del procés. Si l'Estat espanyol comença a posar en processos judicials a tots els regidors, i no només els regidors, a les lleis que s'estan presentant al Parlament, comença l'ofensiva i cada cop serà més dura, doncs d'alguna manera això pot arribar a bloquejar el procés cap a la independència. Si la declaració del 9 era l'inici cap a la ruptura i cap a la desobediència, està clar que és el que toca fer i que sembla que no tothom ho té molt clar que és el que toca fer. No? Mobilitzar els càrrecs electes. Necessitem que es mobilitzin no només els càrrecs electes de la CUP, sinó tots aquells càrrecs electes que formin part dels ajuntaments, els consistoris que han presentat la declaració. Com més gent desobeeixi, més bé o més ràpid començarà o pot començar el procés, d'alguna manera. No?
la mobilització, està clar que des de les institucions no es farà la independència. O sigui, jo sempre dic, la independència vol dir fer un país nou, i això no ho poden fer només els polítics. Per tant, si volem un país més just, un país més igualitari, necessitem, sobretot, que hi hagin aportacions de tota aquella gent que està disposada a construir aquest nou país. I no n'hi ha prou amb deixar que siguin els parlamentaris o els regidors qui facin accions, no?, per tirar endavant tot aquest procés, que serà llarg i complex. Davant de tot això, doncs, ens hem plantejat un seguit d'accions, no?, que el que intenten és visualitzar que estem disposats a desobeir, que aquest procés implicarà moments d'unilateralitat, implicarà moments de desobediència i que, per tant, no ens podem arronsar davant el que anirà venint, que cada cop segurament serà més dur. Com ho hem intentat materialitzar tot això? Vam començar el dia 3 d'abril amb una roda de premsa al Fossar de les Moreres per donar una mica de tret de sortida a aquesta campanya. El dia 5 d'abril es va fer un acte de recolzament a la Montserrat Venturós, l'alcaldessa de Berga, no?, perquè l'havien també citada pel tema de, que he dit abans, de l'estelada. El dia 7 d'abril es va presentar la moció al Parlament, que sabeu que ja va ser bastant polèmica, va saltar els mitjans, hi va haver una mica de negociació amb Junts pel Sí, però que finalment, doncs, es va poder aprovar. El passat 16 d'abril hi va haver la manifestació de Vic per donar suport a Joan Coma, i aquesta setmana, doncs, s'han anat realitzant tot un seguit d'assemblees obertes, i la idea és que tot això, hi ha un manifest també que s'està treballant amb diferents entitats, perquè la idea és que sigui una cosa oberta i plural i no sigui només una campanya, doncs, diguem-ho així, de la CUP, que sigui una cosa, doncs, que hi participin altres entitats. I la idea és que tot això acabi amb una gran mobilització el dia 7 de maig a la ciutat de Barcelona. I una miqueta aquesta és la idea de campanya. Com veieu, tenim una cartelleria molt, molt bonica i molt estupenda, amb uns colors molt, molt macos. I, bueno, la idea, doncs, és intentar també visualitzar, no només de cara a l'estat espanyol, sinó també de cara a la comunitat internacional, doncs, que d'alguna manera hi ha una voluntat expressa, no?, que surt de les urnes el dia 27S, i que tot això implica un inici i que serà un procés llarg i que caldrà, jo crec, anar fent desconnexions i unilateralitats progressives. El fet d'un trencament en un moment donat serà complicat, no crec que pugui portar o que es pugui donar d'aquesta manera, sinó que segurament serà un procés llarg, que seran moltes coses petites que aniran sumant i que està clar que no es poden quedar només a les institucions, sinó que el carrer serà la clau o si no, doncs, no crec que això avanci cap on ha d'anar, no? I d'alguna manera, doncs, bueno, també intentar que, si volem fer un nou país, no?, aquest nou país no pot ser igual que el que tenim ara, sinó que el que volem és la independència per canviar les coses, per fer un país més just, per fer un país on els drets socials bàsics estiguin garantits, i tot això voldrà dir no només desconnectar, sinó reconstruir, no?, en un altre model econòmic, social, que sigui molt més just. I, bueno, una mica aquesta seria l'explicació de la campanya. M'has posat el micròfon, sí, davant, vol dir que, sí, me toca, sí, a mi, no? Tant de cop, una mica. Bé, si us fixeu, quan parlem de l'estat del procés, en realitat el que estem veient és que l'estat espanyol i nosaltres mateixos parlem idiomes diferents. Ells parlen de legalitat i nosaltres parlem de legitimitat democràtica, perquè ells parlen de legalitat, diuen que desobeïm les seves lleis i nosaltres considerem que no estem desobeint, sinó que estem seguint el mandat de les urnes. Els nostres representants polítics segueixen el mandat que els hi vam fer nosaltres i nosaltres estem al seu costat reclamant que compleixin aquest mandat de les urnes, però també caminant al seu costat perquè aquest mandat sigui, no sigui només cosa d'ells, sinó que som responsables amb el que els hi hem manat. I perquè parlen de legalitat i parlen de desobediència, ens diuen que fan complir les lleis a base de judicialització del procés. Nosaltres, fer complir les lleis, el seu sentit de fer complir les lleis, en diem repressió,
i contra la repressió el camí que queda és la mobilització. De fet, ja ho ha dit tant l'Arnau en la introducció com la Laura després amb l'exposició de la campanya, el que ens queda de procés, la mobilització serà sens dubte la clau. No serà l'única tasca que haurem de fer, però sí que serà una peça fonamental per arribar a bon port. Perquè en aquests moments s'ha iniciat l'agressió de l'Estat contra els càrrecs electes en forma de judicialització del procés, però s'ha fet en base a declaracions polítiques. Imagineu-vos el que serà quan comencem amb la desconnexió. Això serà continu, constant i sense distingir entre independentistes. Tots estarem ficats en el mateix sac. De fet, ja tots comencem a estar ficats en el mateix sac. Bé, parlem de mobilització. Mobilització és amb el que va començar tot aquest procés. Mobilització es va iniciar el 2010 amb la sentència del Tribunal Constitucional quan Òmnium Cultural va convocar i la societat civil, la ciutadania, va sortir al carrer. I no va ser Òmnium que va sortir al carrer, va sortir la ciutadania. Si només hagués sortit Òmnium, ara, a hores d'ara, no estaríem parlant d'un procés cap a la independència. Perquè estem on estem perquè vam sortir al carrer i la ciutadania el que vol transmetre als càrrecs electes és que no només els hi vam dipositar un mandat a través de les urnes, sinó que continuarem al carrer fins que tot aquest procés s'acabi. I per què continuarem al carrer? Continuarem al carrer, en primer lloc, perquè reconeixem com a legalitat pròpia la que emana del nostre Parlament. Nosaltres des de l'ANC no parlem de desobediència, sinó que parlem d'obeir les lleis que emanen del nostre Parlament. Els nostres polítics obeeixen el nostre mandat expressat a les urnes i nosaltres obeïm les lleis que emanen del Parlament. Estarem al carrer perquè reclamem que es compleixi aquest mandat democràtic i et donem suport. No deixem sols els nostres càrrecs electes. I estarem al carrer perquè al cap i a la fi tot plegat suposa defensar els nostres drets com a poble. Us comentava dos exemples del que ells consideren desobediència i que són, tenen un alt contingut polític i encara no són veritablement accions de desconnexió real i efectiva amb l'Estat espanyol. Tenim investigats arrel del 9 de novembre del 2014, en el cas de la consulta, tenim investigats per haver col·locat les urnes i la societat civil, a través de l'Assemblea, a través d'Òmnium, a través d'AMI, a través de totes les forces polítiques, va fer costat als investigats pel 9N. Van fer costat tant el president Mas com a les conselleres Rigau i Ortega. I un 9 de novembre, jo crec que deuen estar patint perquè farem el 9 de novembre del 2016, un 9 de novembre, el de l'any passat, amb l'aprovació de la declaració del Parlament d'inici de la ruptura amb l'Estat espanyol i també amb la moció de ratificació del passat 7 d'abril, com comentava la Laura abans, que són per nosaltres actes de sobirania, actes de declaració política de la nostra sobirania i per ells són actes de desobediència, han comportat una sèrie d'investigats. En tots aquests casos, la ciutadania ha respost a les crides que s'ha fet en suport d'aquests investigats. Ha de continuar sent i ha de ser més. Ha de ser més nombrosa, més constant i més contundent la nostra defensa al carrer dels nostres investigats. Penseu que en el cas, per exemple, del Joan Coma, la manifestació de suport de mitjans d'abril, del 16 d'abril, si no m'equivoco, van donar suport no només Òmnium, l'ANC, l'AMI, la CUP i tots els partits de l'arc independentista, com era d'esperar, sinó que també van donar suport gent com la de Podem o la de Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, que no són en principi favorables a la independència. Això vol dir
com us deia al començament, que estem parlant d'idiomes diferents. La gent que creu en la democràcia, cregui o no cregui en la independència, quan arriba aquest moment ens dona suport, estan allà. I aquells que no tenen molt clar què vol dir democràcia, actuen amb noves demandes, amb noves querelles. Els investigats que tenim en aquests moments comencen a ser els regidors que van, arrel de les mocions de suport dels ajuntaments per la declaració del 9N, i us haig de dir que, tot i que algunes d'elles s'han arxivat, segons m'han informat des de la seu central de l'Assemblea Nacional, algunes d'elles s'han arxivat perquè la pròpia Audiència Nacional l'any 2008 va declarar que no era competent per a jutjar en cas de rebel·lió, hi ha un jutge de record inesborrable, perquè és el mateix jutge que va instruir el cas dels titellaires de Madrid. Aquest jutge és el que manté la investigació en el cas de poblacions com Vic o com Deltebre, per exemple, però també és el jutge que ha iniciat actuacions contra l'ANC, contra l'AMI, contra l'Associació de Municipis de Catalunya. En aquestes tres entitats no tenim condició d'investigats, però sí que se'ns ha requerit informació i se'ns ha demanat que portem aquesta informació per un possible cas d'inducció a la sedició. El curiós d'aquest cas, que també ha servit per informar el cas del Joan Coma, és que es basa en un informe del fiscal de sala d'aquest jutjat de l'Audiència Nacional que es fonamenta en el Codi Penal de 1973. Aquests grans defensors de la legalitat vigent espanyola i de la Constitució espanyola s'estan fonamentant en un Codi Penal de l'època franquista. I jo crec que amb això poca cosa més s'ha d'afegir. Amb aquest Codi Penal de l'any 73, de l'època franquista, s'interpretava que per haver-hi sedició no calia que hi hagués violència. I aquí han trobat la peça que els hi faltava per poder atacar el procés. Perquè, evidentment, aquest procés des del primer moment i fins a l'últim moment ha estat un procés democràtic, pacífic, inclusiu i no violent. Havien de recórrer a una llei franquista, cosa que s'haurien de fer mirar els defensors de la Constitució espanyola, han hagut de recórrer a un Codi Penal franquista per poder trobar la clau de volta que pogués justificar mantenir les imputacions en aquests casos. I això, el que hagin de recórrer a lleis que ells mateixos s'han declarat inconstitucionals i que han superat, l'haver de recórrer en aquests moments per l'Estat espanyol a normativa preconstitucional ens porta inexorablement al carrer. I des de l'ANC el que us volíem transmetre aquesta tarda és que tornarem a sortir al carrer i seguirem sortint al carrer. De fet, no hem deixat mai al carrer. Sortirem al carrer per ampliar la majoria social. Hem ampliat la majoria social i hem treballat amb l'ampliació de la majoria social des del carrer. Ho farem per garantir que hi hagi un procés constituent que sigui participatiu, en el qual participin també tots aquells que, tot i no ser independentistes a hores d'ara, parlen el mateix idioma que parlem nosaltres, parlen en termes de democràcia, i ho farem per garantir que la defensa dels nostres càrrecs electes. I ho farem perquè som un poble responsable, que emet mandats i dona suport per complir-los a aquelles persones als qui els hi hem manat que facin determinada cosa, perquè quan ataquen un càrrec electe o una institució, en realitat ens estan atacant a tots, i en el cas de les entitats que us he comentat abans, de l'ANC, de l'AMI i de l'Associació de Municipis per Catalunya, és realment així. I perquè si amb declaracions polítiques s'imputen, s'investiguen, perquè el canvi de nom potser quedarà més delicat, però és una imputació pura i dura de les que hem conegut tota la vida. Si ho fan per declaracions polítiques, què no passarà quan comencem les accions de desconnexió que haurem de fer, inevitablement, si volem ser independents? En algun moment haurem d'abandonar la legalitat espanyola per entrar al compliment de la nostra pròpia legalitat. En aquest moment els atacs seran forts, seran virulents
i cal que estem tots i totes preparats per fer front amb aquests atacs. I com molt bé deia la Laura en la seva intervenció, no és una qüestió que puguin resoldre només els nostres polítics. Això va començar per la ciutadania, això va començar al carrer i va començar per tots i totes nosaltres, i serem nosaltres qui finalment ho puguem dur a terme o no serà, simplement no serà. Bé, bona tarda a totes i a tots. Bé, en primer lloc agrair haver-me convidat a aquest acte. Jo soc Toni, regidor de la CUP a l'Ajuntament de Torredembarra. Per explicar així breument el nostre cas, ja que és una mica diferent del cas dels casos que estan més extensos arreu del país, malgrat el nostre Ajuntament també està investigat per el tema de la bandera, ja que és l'única bandera que uneix el consistori i l'estelada, i malgrat també haver aprovat la moció del 9 de novembre, tenim un cas diferent que també està sent investigat, en aquest cas pel Tribunal de Tarragona, que és el fet d'haver retirat la fotografia del rei espanyol. No haver-la retirat, sinó haver-la reduït de forma considerable, fins que de tal manera que no es veiés. Això era una promesa electoral que fèiem des del principi. Ja. Nosaltres vam anar en aquest consistori amb un programa nítidament independentista i municipalista. Crèiem que des dels ajuntaments era imprescindible activar i accelerar el procés cap a la ruptura democràtica amb l'estat espanyol, i és el que estem fent. Si fora per nosaltres, el retard del rei no hi seria, evidentment, però com que volíem que això s'aprovés i que generés una mica més de debat, doncs senyent-nos amb la legalitat espanyola, doncs vam reduir-lo de tal manera, i així cada cop que el veiem doncs parlem d'això. Bé, és d'aquí també donar suport a tots els càrrecs electes que estan sent requerits pels tribunals espanyols. També val a dir que l'Audiència Nacional per nosaltres és un tribunal que ha perdut tota la legitimitat que té des de fa molts anys. És un tribunal altament polititzat, un tribunal que l'hem considerat d'excepció i que, a més, com ha dit la companya, és hereu del Tribunal de l'Ordre Públic franquista. Bé, estem en un context on és evident que s'ha de desobeir l'actual status quo, s'ha de desobeir la legalitat espanyola o s'ha d'obeir el propi mandat, se li pot dir de les diferents maneres, però sí que voldríem fer com un toc d'alerta o com a mínim fer una radiografia del que passa al meu ajuntament, i que tenim la sospita de que això s'estigui reproduint arreu del país. Nosaltres, com bé sabeu, som un moviment municipalista, independentista, i som dels pocs partits, per no dir l'únic, que entén que els municipis són claus en la construcció dels països catalans, del cap a la República dels Països Catalans. Els municipis no estan aïllats d'aquest debat, al contrari, creiem que són pilar fonamental, no només a l'hora de relacionar i cercar consciència a la resta de veïns i veïnes, sinó perquè des dels ajuntaments també es pot desobeir, i des del meu no s'està fent. No creiem que tota la feina hagi de recaure al Parlament de Catalunya, no creiem que sigui això, però tampoc creiem que tota la feina la facin els ajuntaments només. Creiem que ha de ser una relació que es condueixi cap a materialitzar aquest procés. No? Què passa? Que per posar una estelada o per treure la fotografia del rei o per aprovar una moció, a cap i a la fi són simbolismes, són declaracions que tenen molt de debat a curt termini, però a la pràctica no transformen les coses. Quan nosaltres, per exemple, estem proposant que es municipalitzin els serveis públics a la nostra vila, a Torredembarra, clar, Esquerra Republicana i inclús altres partits sobiranistes ja ens surten en que la llei pressupostària del Partit Popular doncs ens impedeix contractar personal, etc etc. Clar, a tots els hi diem: quan sereu vosaltres prou valents i valentes per també desobeir aquestes lleis que en aquest cas atempten contra la sobirania municipal o que atempten contra la pròpia dinàmica de les pròpies administracions locals? I bé, quan ja són coses que depenen dels propis ajuntaments, clar, els partits sobiranistes ja comencen a tremolar i comencen a desviar els debats, però clar, entenem que nosaltres aquestes coses són les claus, són les que des dels municipis hem de poder fer front i hem de ser valents i valentes. Clar, tenim la sospita de que això no només passa a Torredembarra.
que també passa al Parlament, és cert, perquè també passa a molts altres ajuntaments, o també quan parlem de fer front al pagament del deute o impagar-lo, generar aquest debat, això també és sobirania, des del nostre punt de vista. Però tenim una mica la sensació, no?, de que probablement la CUP o l'esquerra independentista siguem dels pocs agents polítics presents en aquest procés que entén la sobirania algo que va més enllà d'un simple gest de canvi de banderes nosaltres l'entenem una cosa que va molt més enllà d'un simple traspàs de poders entre oligarquies, en aquest cas l'espanyola i la catalana. Entenem que la sobirania és un debat molt més ampli que s'ha d'abordar des de totes les seves perspectives i entenem que malauradament en l'actualitat s'està limitant el debat sobiranista a lo que és la independència política, a lo que és l'aspecte purament nacional i entenem que hi ha moltes més sobiranies que s'han d'abordar i des dels consistoris, des de les administracions locals, és importantíssim abordar això. I transmetem aquesta por perquè hi ha gent requerida, hi ha gent que està fent front a les pròpies lleis i les pròpies persecucions de l'estat espanyol, hi ha gent de la CUP que està, a la seva totalitat, els seus càrrecs electes, bàsicament, que estan convençuts i convençudes, que estan disposades a assumir totes les conseqüències legals i jurídiques que es puguin desprendre de la seva militància política, però a vegades ens sentim sols. És a dir, que des d'aquí també agradaria fer una crida a la resta de partits sobiranistes de que estiguin a l'alçada i que si no estan a l'alçada que avisin, perquè hi ha persones que sí que estan disposades i que estan requerides en l'actualitat. Per què? Per obeir bàsicament a la voluntat popular expressada a les eleccions municipals i a les eleccions del passat 27 de setembre. Entenem que el procés no és fàcil, no, ningú ha dit mai que sigui fàcil, però sí que s'han de fer passos de valent i que superin l'actual escena de discursos o de proclames o d'això i que comencem a fer una desconnexió real que des dels ajuntaments és possible, amb exemples com ja hem comentat abans, no? com desobeir o com superar l'actual trava de la llei pressupostària del Partit Popular o plantejar el no pagament dels deutes il·legítims que els nostres consistoris han contret de forma opaca. I no per anar en contra d'algú com a dogma, sinó que perquè entenem que el que proposem pel conjunt de veïns i veïnes doncs és millor pel conjunt de la societat i és el model de país que volem pel futur. Clar, jo personalment no soc d'aquests que pensen que, bueno, que primer la independència i després ja ho veurem. Això creiem que és fer trampa, que hi ha molts debats que s'han d'afrontar abans, perquè al cap i a la fi estem dissenyant un nou país. I aquest nou país, per mal que ens pesi, formem part de l'estat espanyol, que és una presó de pobles històrica, que no el superarem només amb declaracions i proclames, sinó que calen passos en ferm i cal valentia i assumir les conseqüències que se puguin derivar d'això. Bon vespre, moltíssimes gràcies per haver-me convidat i disculpeu també el retard. El Sergi veig que ha arribat més d'hora que jo, no sé si no teníeu comissió aquesta tarda, però jo he arribat ara, per tant, torno a demanar-vos disculpes. Demano disculpes també per la gent que ha intervingut abans, que no he pogut sentir-la. Per tant, només m'agafaré el que han comentat les dues últimes intervencions i que, al cap i a la fi, en certa manera, estem tots alineats. Vull dir, a primera banda, el que comentaven amb el tema de la societat civil, al cap i a la fi, això és un procés coral. Aquí hem de creuar la línia de meta tots plegats, ajuntaments, societat civil, partits polítics i al cap i a la fi tothom, amb la ciutadania, perquè tot això ha començat de baix cap dalt. Jo ara estic al Parlament representant un partit i en aquest cas dins una coalició, que és Junts pel Sí, però com bé sap l'Aranxa, jo d'on vinc és del moviment de les consultes, és del moviment de l'Assemblea Nacional Catalana, amb l'organització de totes les mobilitzacions que hi ha hagut aquestes darreres diades. I efectivament doncs, també amb els ajuntaments tenen un paper primordial, perquè els ajuntaments no només és l'estructura bàsica d'aquest país, no només de Catalunya, sinó dels països catalans, sinó que és el primer lloc on s'estan començant a fer els canvis. Aquí a Catalunya anem molt més avançats, però el País Valencià, el canvi que ha passat darrerament, tot i que no és suficient, doncs va començar a gestar els municipis. Sense els municipis no haguéssim arribat on estem avui mateix aquí al Principat ni estaríem com estem al País Valencià o a les Illes. Sense els ajuntaments no estaríem on estem. I quina situació ens trobem ara? Doncs estem en una situació doncs, que tots són potencialment imputables. Va? Doncs si ens imputen, doncs que ens imputin. Benvingut, un títol més.
Ja ho marcarem i ho penjarem al capçal del llit com a recordatori de que el Tribunal Constitucional ens ha imputat. Que si ens han de venir a detenir, doncs que ens vinguin a detenir. I gent que se'n va d'Inserso a Benidorm, doncs nosaltres anirem al Calameco. El que toqui, davant d'una causa justa, ho farem. I la nostra causa és justa, és justíssima. Tenim tot el dret a fer-ho perquè volem fer-ho, com qualsevol país que ara mateix al món, però és que a més, i aquí recullo una mica el comentari de l'última intervenció, és que no només tenim tot el dret a fer un país nou, sinó que volem fer millor del que tenim ara. Lògicament, tenim una situació, un model, un paradigma, fent servir el concepte que vulguem, que és perfectament millorable. És peremptori que el millorem, és peremptori que el canviem, és obligatori moralment i èticament que el canviem. Estem parlant de sobirania, lògicament, no només sobirania política, de canviar una bandera per una altra, d'enviar un ambaixador a Madrid o una ambaixadora i que ells ens envien algú altre, que serà quan ens reconeixeran realment la independència des del govern de l'estat espanyol, sinó canviar de models. Això significa doncs, sobirania energètica, sobirania alimentària, qualsevol altre tipus de model que talli de soca real amb tot el tema que sigui desigualtats, injustícies socials o qualsevol cosa que afecti el benestar de la ciutadania. Si no fem això, el viatge no haurà valgut de tot la pena. I tenim tot el dret a fer-lo, sí, ho volem fer, i tant. Cap on anem? Doncs ara tenim l'oportunitat de dissenyar-lo entre tots i totes. I, per exemple, doncs ara començaran tots els debats del procés constituent. Per això és molt important que tota la ciutadania s'impliqui, participi. Que no ens passi, com amb la Constitució espanyola, en el qual doncs, 4 homes, o 5 o 12, perquè tots homes eren, tots homes, amb un puro, allí amb una copa de brandi, us imagineu, segurament amb l'avantguàrdia sota el braç, si fossin d'aquí serien del Diari de Tarragona, i amb l'exèrcit al costat decidint què s'acceptava i què no s'acceptava. Lògicament, aquesta democràcia és de fireta. Me sembla que cap dels que estem aquí a la taula ni els que esteu aquí de públic voleu aquest tipus de model. Si hem de fer un model constitucional, un model polític, l'hem de fer conjuntament amb tota la ciutadania, perquè no només la ciutadania ha de ser la beneficiària d'aquest marc jurídic, sinó que ha de ser la creadora. Aquí, en aquesta sala i sortint al carrer, tothom ha de ser pare i mare d'aquesta Constitució, d'aquest nou marc polític, perquè si no, estarem sempre en una batalla permanent. I hem de, en la mesura possible, solventar el màxim de reptes possibles en aquest moment. Ja cobrim el meló de fer un estat nou, fem-lo el millor possible. Fem un model que sigui paradigmàtic de com s'han de fer les coses de bé, com s'han de fer les coses de justes, com s'han de fer les coses equitativament, en aquest segle XXI. Tenim l'oportunitat de fer un model que sigui exportable a tot arreu. Sabeu, no cal que us ho expliqui, doncs el model de les revolucions que hi ha vingut el XIX, de les revolucions que hi ha vingut el XX, que es van intentar exportar amb més sort o menys fortuna arreu del planeta. Doncs ara tenim l'opció d'oferir al món la revolució democràtica catalana. Espero que tot això serveixi de model per esperonar altres països del món a seguir aquest exemple. I per això depèn, al cap i la fi, només de nosaltres. Si som capaços de fer-ho, ho farem molt bé i servirà perquè no només tinguem la llibertat que volem, sinó que aquesta llibertat sigui compartida amb la resta de països del món. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies als 4 ponents que heu parlat. Però bé, el tic que tenim la CUP no és que no només parlin uns quants, sinó que parli tothom i que tothom es pugui expressar. Per tant, per això hem fet aquesta assemblea oberta, perquè els que parleu, qui tingueu el protagonisme, siguem totes. I bé, per recollir una mica el que han anat dient els ponents, estem parlant d'una campanya que s'inicia amb una voluntat d'aglutinar tot un moviment, és a dir, buscar la màxima transversalitat, aquesta paraula que està de moda ara, possible, per tant, que tant partits polítics com la ciutadania, com moviments socials, com partits inclús, com deia abans la Laura o l'Aranxa, que hi havia gent, no?, gent de partits que no són clarament independentistes, però que potser sí que aposten per un dret a decidir, que també es puguin sentir còmodes en aquesta campanya, perquè al cap i a la fi aquesta campanya l'únic que està fent és condemnar o és alertar a la ciutadania de la persecució judicial que està començant a engegar l'Estat. També hem parlat de desobediència. Està clar que no només pot desobeir la CUP, sinó que tots els partits que creiem que defensen aquesta causa, tard o d'hora haurem de començar a desobeir. I el tema central que hem anat dient també ha sigut el tema de la ciutadania, no? El suport d'aquesta ciutadania, com s'ha de materialitzar, què hem de fer, com ho hem de fer,
Per tant, això no hi ha cap manual escrit, ho hem de decidir entre totes. I per acabar, ja us deixo parlar a vosaltres. La Laura ha comentat el tema de la manifestació del 7 de maig. Des d'aquí al camp estem fent, bueno, farem un autobús. Fora quan sortiu i tenim un paper amb demanar nom i cognom, mòbil i correu electrònic, totes aquelles persones que vulguin vindre el 7 de maig, que s'apuntin després a fora i a veure si podem omplir els autobusos. En principi, de moment, com que hi ha poca gent, sortirà de Tarragona, si d'aquí Reus fos un nombre considerable de gent que s'apuntés, faríem passar l'autobús per Reus. I també des de la CUP dic que qualsevol acte local que es vulgui fer en el si d'aquesta campanya, no, vull dir, entenem que no és una campanya només de la CUP, sinó que s'han de fer seva qualsevol partit, qualsevol moviment social, qualsevol acte a nivell més local que es vulgui fer, que comptem amb el suport, segur que també tindrem el suport dels moviments socials i altres partits. I per tant, moltes gràcies per haver vingut. I hi ha un micro per aquí, ara si algú té alguna paraula, que aixequi el braç. Podeu interpel·lar els ponents, podran contestar, podem fer debat entre nosaltres, com vulgueu. Moltes gràcies. Bona tarda. Una pregunta pel Ferran, que t'he vist molt convençut. En tema Junts pel Sí, no sé si vosaltres ho heu parlat o no, però aquí l'Ajuntament ens estem trobant amb les traves i amb la negació de que Convergència i Unió ens estigui votant les resolucions com el 9-N. Dins del grup parlamentari de Junts pel Sí, veus si tenen alguna intenció de picar crestes igual que fan altres vegades a Convergència i Unió, que per exemple és el que se'ns està governant ara mateix i segurament és una de les traves que tenim en molts ajuntaments per poder tirar endavant el procés independentista? Bé, en aquest cas intentaré contextualitzar, jo no vinc de Convergència, per tant intentaré contextualitzar la mesura del possible. Clar, cal tenir en compte que aquí estem en un acte de la CUP que des dels seus naixements és independentista. Jo vinc d'on vinc, que és d'un partit fundat l'any 31, que és independentista des de pràcticament sempre. Clar, hi ha un partit que ha fet el canvi ara. I llavors, clar, doncs van els seus tempos, les seves dinàmiques, i això significa el que pots explicar aquí que ha passat a Reus, perquè soc de l'Espluga Francolí. A l'Espluga Francolí, l'equip de govern, que és Convergència, pactat amb socialistes, els d'esquerres estem a l'oposició, doncs van decidir fer vot secret el dia de votar el... Clar, jo tinc claríssim que si jo he d'anar a la presó hi vaig, és que no tinc cap mena de problema ni recança, però clar, doncs hi ha gent que aquesta mentalitat no la té. Jo tinc claríssim aquesta idea des de fa... Jo ja tinc 38 anys, doncs, bueno, doncs que tinc ús de raó, doncs compte des dels 13. Doncs hi ha gent, clar, que s'ha trobat, ostres, això de la independència, ai, mira, sí, jo crec que és el camí a seguir, però no és conscient del que implica com a compromís. I llavors, clar, tota aquesta gent ha de fer aquest procés i nosaltres intentem treballar-lo des de dins, perquè vagin assumint-ho. Però, clar, jo no sé quin és el ritme que té cadascú i el que pensa interiorment. Tots me diuen que sí i espero que la realitat sigui que sí. Això espero i desitjo. Bueno, jo crec que ens convé a tots que sigui així. No, clar, és que puc parlar per mi, no puc parlar pel... Sí, però bueno, bàsicament anava en la mateixa direcció de l'Oriol, que ens estem trobant això, no? Que nosaltres, Esquerra, sí que ens dona ple suport dins de l'Ajuntament de Reus. L'altre dia presentàvem la moció en suport als càrrecs electes i clar, ens trobem amb abstencions de Convergència. Llavors és si des de l'Ajuntament ens creiem, no? Que és el primer lloc on nosaltres fem aquestes mocions i on generem aquesta consciència o on fem actes com aquest, no? I intentem des de tots els mitjans que tenim i totes les plataformes possibles generar aquesta idea de que anem a caminar cap a aquest procés constituent. Nosaltres ja se'ns va aixecar molt, no? Quan el del president, finalment vam tenir president, és Junts pel Sí estarà a l'alçada i ens podeu dir que Convergència no fallarà a última hora, vull dir, perquè al final és una mica aquesta la por que hi ha, perquè des dels ajuntaments podem avançar, però si al final Convergència, que és un gran bloc dins del Parlament, per molt que tots els independents, tota la gent d'Esquerra Republicana, no dubtem que estigueu allà, perquè així es va demostrant una mica els municipis, és Convergència és la gent que aquí ens falla i no ens serveix l'argument del fa poc que han fet el pas, perquè ells ja estan de facto en un Parlament, sí, sí, en què hi ha un mandat popular i l'han d'obeir. Sí, sí. I si anem a obeir tots, anem a tots a fer aquests passos. Fa un mes i mig vaig fer un acte amb el Benet Salelles, que també ens coneixem de fa 20 anys, que som amics de tota la vida pràcticament,
I totes les preguntes me venien cap a Convergència, també. O sigui que algun dia potser haurà de convidar algú de Convergència. No, pues... Ja ho sé. Sí. Sí, no, que responc, que responc. Vull dir que, a veure, i si nosaltres vam anar a coalicions per voluntat explícita d'anaris, perquè si no, els que tenien la potestat de convocar les eleccions el 27 de setembre no ho feien. Vull dir, clar, en aquest cas, a veure, com a mínim, la part positiva, arran de les negociacions que hi va haver, tenim un president que és explícitament independentista també des de que té ús de raó. Crec que això ajuda. El que era el llast de Convergència i Unió, que aquí a Reus no, encara hi és el llast, que es diu Unió, el Parlament ja no hi és. Però vosaltres no ficareu aquesta als ajuntaments on no estan fent cas del que mana el seu Parlament? Clar, nosaltres internament dins de Convergència nosaltres no tenim incidència. Nosaltres el que apretem és, lògicament, des de govern i llavors, lògicament, des de les direccions dels partits apretant perquè facin el que creguin convenient. Però clar, aquí tenim un exemple. Aquí a pocs quilòmetres, que és el president de la Diputació i que és alcalde de Vilaseca. Clar, amb una persona així, doncs els tempos, si depenguessin d'ell, estaríem parlant de 3 o 4 anys, però és que ni de Barcelona s'atreveixin a tocar-li la cresta. No, sí, ho sabem. Bueno, és que jo estic explicant coses que em sembla que ja sabem tots, no? En aquest sentit. Clar, s'ha d'anar picant molt... A veure, aquí tots portem molts anys picant pedra. Doncs en aquest cas hi ha tota una sèrie de gent que encara hem de picar, els hem de fer picar pedra. Però bueno, jo confio, eh? Bueno, el Sergi, que també està allà, no sé si pot també explicar com ho veu, però ho estem intentant. A veure, com a mínim per primera vegada en la història aquesta gent s'ha sumat amb això. Gent que explícitament havia batallat contra la independència d'aquest poble, explícitament, eh? I ara s'hi han sumat. Segurament el compromís de tots els que estem aquí presents serà un o un altre, però s'hi han sumat ara. Doncs, ostres, benvingut sigui. I es penso... Digues. Que hi ha paraules d'una... Ah, va, perdó. Puc dir una coseta? Està clar que la voluntat de Convergència no és la voluntat dels de la CUP o la voluntat... Però precisament per això, aquest tipus de campanyes, la pressió des de fora, el fet de que es trobin en una situació de que no puguin triar, jo crec que és la que pot forçar, encara que ho facin a desgana, a fer passos. Però si la gent no surt al carrer, si no senten allò, aquella pressió constant, doncs segurament jo també penso que es tiraran enrere. Llavors, per això és tan important, jo crec, la mobilització, el ser-hi, i sobretot que des de dintre mateix de Junts pel Sí, se'ls toqui la cresta, però bé, constantment, no? Perquè és l'única manera, per voluntat pròpia no ho faran. Llavors, o senten realment aquella pressió de no poder dir una altra cosa, o això no tirarà endavant. Bé, bueno, has dit el nom de Josep Poblat, i llavors dic ara intervindré. Jo treballo per la CUP a la Diputació de Tarragona, llavors el senyor Josep Poblet no crec que tingui por perquè l'imputin, perquè imputat ja ho està, i jo porto des del 2 de novembre que cada dia quan arribo a la feina el cap de seguretat me dona l'estelada que m'ha tret el dia abans i la penjo, i així portem ja més de 200 dies. Llavors amb la CUP, quan ens vam presentar a les eleccions municipals, vam dir que el primer que faríem era presentar perquè s'adherís l'Ajuntament en aquell moment, perquè no aspiràvem a entrar en lloc més, o almenys no ens creiem que entraríem, a que s'adherís a l'AMI. A Reus ho vam aconseguir, després de dos intents que molts d'aquí ja coneixereu en el mandat anterior. Amb el Consell Comarcal ho vam aconseguir, i a la Diputació de Tarragona també ho vam aconseguir amb vots a favor d'Esquerra, de la CUP, i de 9 diputats de Convergència i l'abstenció de 2 diputats de Convergència, que són el senyor Poblet i el senyor Granados, alcalde de Salou. Cal dir que el senyor Poblet es va abstenir al seu ajuntament en aquesta moció, motiu pel qual no va prosperar, i el senyor Granados a l'Ajuntament de Salou també es va abstenir i va fer que no, l'Ajuntament de Salou no pogués entrar a dins a l'AMI. Hem aprovat l'AMI, dic, bé, a la Diputació de Tarragona però representa que hi ha 19 diputats independentistes o però el que li vulgueu dir. Vam presentar una moció per pagar els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. A dia d'avui encara no l'han pogut debatre perquè el president Poblet amb la té vetada.
El ple següent vam presentar una moció per donar suport a la declaració del Parlament del 9 de novembre. A dia d'avui encara no l'han pogut debatre perquè està vetada pel senyor Poblet. I demà presentem una moció que ara mateix encara estan intentant vetar amb excuses burocràtiques per tal de demanar que es doni suport als càrrecs electes en el marc de la campanya Sense Por i per demanar que a la façana de la Diputació, on ara uneix a l'Estanquera, que és la bandera espanyola per qui no ho sàpigui, doncs hi unegi l'estelada, igual com vam aconseguir fa 2 setmanes al Consell Comarcal del Baix Camp amb abstenció de Convergència i 2 setmanes després encara no està penjada, motiu pel qual li anunciem que la Diada de Sant Joan, Diada dels Països Catalans, si el Consell Comarcal encara no ha tingut temps de penjar-la, doncs l'anirem a penjar naltros, per tant ja quedeu convidats i convidades. I bé, doncs demà ens tornarem a trobar amb un enèsim capítol en el qual Convergència doncs, té l'oportunitat de poder moure fitxa i fer un pas endavant. Esquerra té l'oportunitat de dir alguna cosa, perquè portem 6 mesos i encara és hora de que diguin res respecte als vets a les mocions i l'estelada. I bé, simplement no vinc a retraure res ni a interpel·lar-te tu directament, que sembla que estigués aquí no, havent de defensar això, sinó vinc a animar precisament a Junts pel Sí, tant els d'Esquerra com els de Convergència, que són independentistes, com els independents, igual que l'ANC, igual que Òmnium, igual que l'AMI, igual que l'Associació Catalana de Municipis, a que pressionin a aquests polítics doncs, que ja estan imputats per d'altres coses i que sembla doncs, que per això sí que els hi faci por, en canvi per omplir-se la seva butxaca a costa dels diners de tots i totes no han tingut tanta por. Així que us emplaço que continueu ferms i que és el moment de tirar tota la carn a la graella, perquè si no és ara, no sé quan serà. Jo tinc clar que ens haurem de manifestar, però quan sigui necessari i per alguna per motius greus. I quan s'hagi de manifestar, ho crec que teníem que haver fet doncs, 500 autobusos i col·lapsar Vic i la comarca. I llavors això hauria sigut notícia. Que hi hagi 1.000 persones a Vic, això no és res. I el 7 de maig, que no sapigueu si omplireu 4 autobusos, d'aquí a Reus no van sortir 50 d'autobusos, 54, perdó. Doncs això no. Fer manifestacions perquè sí, no. I el que si, jo tinc un altre full de ruta. Allí on sí que s'han de manifestar i apretar és els 700, no sé quants ajuntaments que falten, que no s'han adherit al 9-9-N. I això, a Reus, per exemple, no s'ha adherit. Doncs nosaltres, que som de Reus, tenim la missió i tenim que mobilitzar aquí a Reus, apretar perquè tots els polítics que cobren, jo sóc antipolític, o sigui que, doncs, cada poble s'han de manifestar, en cada poble per aconseguir que hi hagi els quasi mil ajuntaments que tenim a Catalunya. No fer manifestacions perquè sí, manifestacions al teu poble primer. Quan tinguem els pobles ho tindrem tot. Bona nit. Arribat el moment, no he de parlar, sinó d'actuar. I actuar sense comprometre ningú. Jo els hi vull recordar la força del poble amb el tema de l'avantguàrdia a Barcelona l'any 60 i pico, no recordo quan. El poble va decidir no comprar l'avantguàrdia. I a pesar de que el seu director era un home posat pel Franco, com que vas tocar la butxaca, el tema es va resoldre i el Franco es va haver de baixar els pantalons. I aquell home anomenat per Madrid va desaparèixer com a director de la Vanguardia. Els diners ho fan tot, creguin-se o no s'ho creguin. L'any 50, a Barcelona van voler pujar el tramvia 10 cèntims. Ara vostès aquí diran 10 cèntims? Però què és això? Però és que un home a la setmana guanyava 75 pessetes i alguns no guanyaven 100, arribaven als 20 duros.
els senyors, les autoritats, van dir nosotros obedecemos al caudillo. I els barcelonins van dir nosotros obedecemos al bolsillo. I el cuento es va acabar. Va arribar un moment que com que el poble els hi va tocar la butxaca econòmicament, van haver de tornar a baixar el preu. Amb un partit que es va celebrar durant el Barcelona, durant aquests temps, va ploure. Els transvies anaven a tocar, perquè com que ningú hi posava, i la gent va anar cap a casa seva plovent, amb paraigües. Si avui actualment decidiguéssim, sense fer manifestacions i sense parlar, avui hi ha internet, jo no ho sé fer bé funcionar, però es veu que això és molt important, que comunica molt. Si avui la gent decidiguessin comprar productes catalans sense fer propaganda, jo els hi posaré un exemple. A casa compraven galetes de Plasència, no sé com. Avui dia, comprar galetes de Plasència s'ha acabat. Jo compro Plasències d'una, no sé com se diu, de que d'una casa que té de Lleida. Em costen 98 cèntims un paquet de 21 galetes doble amb xocolata al mig. És a dir, a vegades falta informació. No rigui, que la xocolata també m'agrada. A més, un dels els productes del camp, hi ha els fesols, ara no me'n recordo quins són, que són molt bons, que surten al mercat a 8 euros, 7,50, 8 euros. En aquesta casa, són d'Isona, hi ha fesols que un quilo val 1,88 cèntims. Comprem productes catalans. Hi ha el vi, perquè en una regió com Catalunya, o nació, com li vulgueu dir, tenim el Priorat, tenim una quantitat de vins enormes, estem comprant vins de la Rioja. Jo els hi puc assegurar una cosa, els vins de la Rioja no tenen res a envejar els vins del Priorat. I és pràctic. Jo tinc un fill a Vitòria i sembla que la gent sempre es discuteix el que fa és millor o que no és millor. Jo els hi vaig enviar vida porrere i en una de les festes de Vitòria, que ara em sembla que s'estan celebrant de la Virgen no sé quantos, i fan barraques, que les barraques que fan a Carreus estan copiades del País Basc. Allí van viure vida porrere, i el vida porrere no té res a envejar el vi de la Rioja, perquè no comprem productes catalans sense fer manifestacions, sense tindre gastos, i si els toquem la butxaca, veuran com ho arreglaran. Perquè els diners, encara que ho dubtin, són la clau del món. Una cosa, al Penedès també tenim vins molt bons, eh? I a la Conca, eh? No, dic perquè els dos han interpel·lat el tema de la manifestació i està clar que no podem cada dia sortir al carrer, però sí que també és el que ens ha demostrat que té més efectivitat. I si ara, doncs, d'alguna manera, agents que fins ara eren molt mobilitzadors, doncs potser no ho són tant, doncs algú ho ha de fer. I ens sembla que tampoc estem dient de sortir cada dia, sinó sortir quan realment hi ha coses importants. I ens sembla que això és una manera de pressionar. Ja sabem que fa mandra anar a Barcelona a manifestar-se, però s'ha de fer, de tant en tant. Sí, també una cosa de la manifestació, per exemple, de Vic, que vostè diu que 1.000 persones eren poc, potser sí que eren poc, però per exemple aquí a Reus, l'11 de setembre fa 10 anys, jo era molt petit, segurament jo tampoc hi anava, però la gent del casal que fa molts anys que hi van, doncs fa 10 anys havien sigut 4 gats i ara doncs som un munt de gent. Per tant, que tant de bo cada manifestació que féssim, siguéssim 54 autobusos, però el fet de que no siguem molta gent, jo crec, personalment, que no treu importància el fet de que pues això, anar-hi és el que al cap i a la fi acaba donant sentit una mica, si no és com només ser del Barça quan juga a la final de la Champions, no? Una mica, llavors... Està clar que la persona se sent recolzada, però vull dir, Fer per fer, mundialment, no perquè inclús mundialment, si col·lapses tota la regió, Vic i els alrededors que es queden allí, que no es poden entrar, això és notícia. Doncs quan se faci alguna cosa, que es faci bé. I aquí, la preparació d'aquest dia, que no sé per què es fa aquest dia, no ho sé jo, jo sóc ignorant, això. Però, no sé,
cada un dels ajuntaments, molt important. I nosaltres, el de Reus, perquè ja està bé, Reus. Jo... Això que quasi que fem alcaldes de la CUP. Me falta poc, me falta poc. Bueno, jo tinc, deixaré les meves reflexions, el que sí que tinc és diferents preguntes aquí. Pel Ferran, deixant de banda el tema municipalista, que sí que es van presentar Convergència i Unió i Esquerra, el tema del Parlament, i que com a Junts pel Sí, i aquí sí que interessa amb el tema de la desobediència i amb els requeriments, perquè tot el que diguem sí que ens ho creiem amb aquesta sala que vinguin de les autoritats judicials i espanyoles, i no hem de perdre de vista que els primers funcionaris estan als ajuntaments, són els secretaris i els interventors, és en referència a la pressió aquesta cap al govern, és quin és el paper del Departament d'Interior amb els Mossos d'Esquadra. El secretariat nacional de la CUP, quant a la campanya, jo crec que és superimportant el tema de la mobilització, i és, preguntaria quin, si hi ha un espai conjunt on hi hagi gent del secretariat de l'ANC, de l'AMI, de les altres entitats municipalistes, si existeix aquest espai de debat, per això que dèiem de ficar les dates i de mobilitzar-ho. I el de l'ANC, jo vinc de Riudoms, soc regidor per la CUP a l'Ajuntament de Riudoms, nosaltres sí que hem passat, hem fet la difusió, des de l'ANC no sé com s'ha fet, i llavors... Sí que m'agradaria saber si com a ANC, a la regió 4 o a les diferents sectorials o el secretariat, s'ho sentiu com a vostre, si esteu dintre aquesta campanya i quines són les claus per mobilitzar, perquè és el que dèiem, perquè realment sigui... jo discrepo d'això que deia el Ferran, la campanya Sense Por va més enllà de la CUP, per això en cap lloc de la campanya fica res de la CUP, sí que està l'ANC, i en aquesta taula estan representats Junts pel Sí, les entitats municipalistes, per tant, entenc que la CUP a vegades és que potser qui porta, qui tira del carro, però el que volem fer és el màxim transversal, i per tant apel·lo als tres i de dir-me, doncs, per exemple, això de l'ANC, quin és, si es cridarà la mobilització igual que es fan per les diades, a nivell de la CUP quina és la coordinació i a nivell de Junts pel Sí, el Departament d'Interior, amb el tema dels requeriments dels Mossos, que són els que es presenten als ajuntaments. Gràcies. Primer de tot demano disculpes perquè desconeixia, per ignorància, de que era una proposta sortida del CUP que era per fer-ho transversal. Per tant, ho dic aquí explícitament, però ho desconeixia. Com que era la presentació per mitjans i es presentava des de la CUP, entenia que era una campanya més de la CUP, però pròpia de la CUP. No, per tant, doncs, a nosaltres no ens havia arribat, ho desconec, no sé si des del secretariat nacional de la CUP s'ha fet extensiu a Junts pel Sí, ho desconec, eh? I perquè a nosaltres no ens ha arribat, però si és així, doncs parlem-ne. Aleshores, pel tema del Departament d'Interior, com sabeu, també hi ha moltíssimes coses que s'han negociat també amb la CUP per tot el tema aquest. Ha estat tot el tema de les denúncies que hi ha, per exemple, per Canvies, per les diferents mobilitzacions, i això va ser una part dels acords que nosaltres, precisament des d'Esquerra, hem apretat molt, que retiressin el màxim possible de denúncies. Jo havia parlat, per exemple, amb la presidenta de l'Associació de Mares de familiars de represaliats, que és de Tortosa, si no em falla la memòria, que és molt amiga d'un amic meu que també és de la CUP, el Josep Sabater, que també està al secretariat de l'Assemblea, i llavors vam intentar apretar en aquest sentit. Clar, en aquest sentit, suposo que serà, doncs, si les coses van més endavant, van tenint una intensitat més elevada, què faran els Mossos, no? Suposo que seria aquest l'interès de la pregunta. Nosaltres estem apretant perquè, lògicament, els Mossos siguin un element, un aliat, no siguin un instrument repressor com s'intenta fer. Ho estem apretant. Però clar, hi ha la força que hi ha, però intentarem que no vagi allò que l'Estat li va de conya, és qui va presentar licitacions, qui va detenir, són els Mossos d'Esquadra. Clar, a nosaltres ens aniria de conya que fos la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, no? I llavors ja tenim perfecte fora de les forces d'ocupació. I estem apretant perquè així no sigui. Perquè si el que és repressor, que ens vinguin ells de reprimir, no que facin servir els nostres instruments estatals, que en aquest cas serien els Mossos d'Esquadra. Ho sé, però per exemple els Mossos el que estan fent pactant amb els diferents ajuntaments és, escolta, fer-ho d'una manera molt discreta, t'ho entrego, ningú havia res, no hi ha fotos, i la mesura del possible. Nosaltres el que volem és que no es faci. Ja. Gràcies.
Bueno, respecte a la pregunta que feies, a veure, la idea, la campanya l'impulsa la CUP, i això és evident, i la idea és doncs, intentar mobilitzar el màxim de sectors possible, perquè si hem d'anar als de sempre, els que ja ens ho creiem, a mobilitzar-nos no té massa sentit. S'estan fent reunions tota la setmana, s'està fent un manifest que ja s'han canviat coses per intentar que d'alguna manera la gent s'hi senti còmoda i s'emplaça a tothom. L'altra cosa és qui s'hi sentirà còmode, qui s'hi sumarà i com acabarà finalment, qui acabarà finalment convocant. Però la idea és que sigui, bueno, tothom tampoc, però que sigui el màxim d'àmplia possible, perquè si no, no té sentit. O sigui, la idea és fer una cosa transversal. No sé, per dir alguna cosa, aquesta setmana passada em sembla que es van reunir en comissions obreres, que transversal ho intenta ser, l'altra cosa és que s'aconsegueixi o no, que això ja és més complicat. Perquè evidentment hi ha uns mínims que nosaltres no rebaixarem. No? Per molta voluntat que hi hagi de fer una cosa transversal, hi ha coses que no són renunciables i per tant... Però bueno, ens agradaria com a mínim, ho intentarem. Bé, em feies la pregunta adreçada a l'ANC. Jo sóc la coordinadora de Reus, no sóc pas membre del secretariat nacional. El que sí que és cert és que a vegades, i és una autocrítica que també ens hem fet nosaltres des de l'ANC, a vegades es pot donar la idea de que l'ANC és l'organitzadora dels 11 de setembre, de les diades, i res és més lluny de la realitat. Sí que és veritat perquè és molt multitudinari i perquè són molt sonades les diades que ha organitzat en els darrers anys l'ANC, però l'ANC no només s'ha mobilitzat per la diada i no només mobilitza la gent per la diada. Nosaltres, dintre de les línies d'actuació del pla d'actuació del 2016 que es va aprovar arrel del Consell de Territorials, Sectorials i Exteriors que es va fer el passat mes de novembre a Terrassa, dintre de les línies d'actuació que van encaminades una mica, com us he dit abans, tant amb l'ampliació de la majoria social com amb les accions de desconnexió, com a l'inici del procés constituent, una de les actuacions que sempre tenim present i que recorrem una mica, com deia abans el Joan, i que hem d'aprendre a recórrer de forma intel·ligent i de forma adequada, perquè no podem estar convocant a la gent cada setmana per alguna cosa, s'ha de convocar amb prou criteri, amb prou estratègia, com perquè les mobilitzacions siguin mobilitzacions i no reunions de quatre gats perquè perden tota la força i perdem credibilitat també. Quan convoquem ha de ser un èxit la convocatòria, si convoquem per... sistemàticament i no tenim el ressò que volem tenir, el que fem és debilitar, desmotivar i perdre la credibilitat sobre la nostra capacitat de convocatòria. Com et deia, una de les línies que es planteja en el pla d'actuació del 2016 és precisament el mantenir amatent el que vagi succeint al llarg d'aquest període que es va iniciar a partir del 27 de setembre, mantenir la capacitat de mobilització per quan calgui i no esperar-nos a l'11 de setembre. Perquè, a més, a banda de que correm el risc com a entitat de que va ser els organitzadors dels 11 de setembre, 11 de setembre que no ompliríem el complim si només anéssim la gent de l'Assemblea. La gent de l'Assemblea som aproximadament uns 50.000 socis, tot i que després VilaWeb ens rebaixa els números amb un article que he llegit aquest matí a 530.000, cosa que realment no sé exactament com ho han comptat. Però no ompliríem el complim si només anéssim la gent de l'Assemblea o la gent d'Òmnium. A les manifestacions de l'11 de setembre va molta més gent que no pas la gent de l'Assemblea. Però no ens podem limitar a l'11 de setembre, ho tenim clar, ho tenim present, tenim una comissió de mobilització i tenim una gent que treballa i està pendent i amatent i sempre en guàrdia, per dir-ho d'alguna manera, per poder convocar aquelles mobilitzacions que calguin o per poder adherir-se a aquelles mobilitzacions que considerem
que més enllà de la reivindicació independentista també ajuden a defensar, a través de la defensa del territori, ajuden a defensar la construcció de la república que tots volem i que no es limiten a la independència política, sinó també a la independència per alguna cosa més que deixar de ser espanyols. No volem deixar de ser espanyols pel simple fet de deixar de ser espanyols, sinó que ens plantegem una república que millori les condicions de vida dels ciutadans de Catalunya, cosa que també s'ha de dir que el punt de partida ens ho posa realment fàcil. A poc que fem, millorarem les condicions de vida dels nostres ciutadans, perquè partim d'un estat molt, molt garrep en quant a garantia de les condicions de vida dels seus ciutadans. No sé si responc a la teva pregunta, però sí que és cert que el paper de l'Assemblea, per molt vistoses que siguin les diades, el paper de l'Assemblea a nivell de mobilització no es limita, no s'ha limitat i no es limita ni es limitarà a la diada. Per una altra banda, el que sí que haig d'afegir és que el mateix que li ha passat al Ferran, desconeixíem aquestes negociacions, amb la qual cosa una mica ho contem com a primícia, aquestes converses, per poder fer extensiva la campanya del Sense Por a un ventall molt més ampli, que no sigui només una campanya pura i exclusivament de la CUP. Benvingut sigui i espero que realment puguem arribar amb aquestes línies d'acord que puguin fer que les mobilitzacions no es dispersin amb convocatòries puntuals de cada un de nosaltres, sinó que puguem convocar de manera conjunta el màxim de forces sobiranistes possibles, perquè cada vegada que sortim al carrer siguem molts els que ens juntem als carrers o a les places de les nostres viles. Sí, bona nit. Bé, en primer lloc, gràcies per convidar-nos. Penso que és interessant exercicis com aquests d'assemblees obertes, no? que suposo que s'aniran extenent i aprofundint. No? I comprenent una mica totes les posicions, tots els companys que han parlat, potser especialment el Ferran, amb el sentit que és menys vistós i més ingrat, espenya des de dins, segurament, és més vistós i menys ingrat, i això alguns en sabem, ja fa dies que potser ho sabeu una mica, que evidentment tothom, totes les posicions són necessàries i tothom compleix el seu paper, és molt important, però més enllà de tot el que s'ha dit, i tenint en compte que ara parlem de Mossos d'Esquadra, jo voldria preguntar, amb el Ferran en aquest cas com a diputat, però també suposo que algú de la CUP Nacional ens ho podria dir, també ens podria respondre, a veure com estan els dos pilars principals, diguem-ne, de la desobediència, que és la hisenda pròpia i la seguretat social, des de la qual s'ha de vestir tot el paraigua de totes les altres desobediències que volem fer, no? I una mica com s'està treballant en aquest sentit des del Parlament, i quins passos s'estan fent, quines pressions, etc. Gràcies. Un moment, hi ha dos torns de paraula demanats més. Si us sembla bé que tothom que vulgui parlar que m'ho demani ara, perquè són les 9 i així doncs anem avançant una mica més àgilment. Bé, pel tema que preguntaves, com saps, hi ha la comissió encarregada d'aquest tema, doncs en el qual les dues cares visibles són el Lluís Llach i la Gabriela Serra. Hi ha tres lleis, les quals tu has esmentat. S'està començant a redactar, s'han creat les comissions redactores, que hi ha gent de diferents partits. Com sabeu, també amb aquesta comissió, els del PP venen allà només a incordiar, a tocar la pera, els socialistes no hi participen, Ciutadans tampoc, i Catalunya Sí que es Pot, que són els que volem acabar de sumar amb tot aquest procés, hi participen. Però, com sabeu, també és una comissió d'estudi en aquest sentit. Per tant, l'important és el que es faci allà, serà la definició del que és el marc de com volem que sigui aquesta hisenda i aquesta agència de la Seguretat Social, o el nom que acabi tenint, però el gruix s'està fent ara des del govern, muntant realment una cosa que no estava muntada. O sigui, parlant amb Plata i parlant aquí amb confiança, el que havia fet fins ara eren bàsicament PowerPoints. Literalment, PowerPoints. Per això enteneu, doncs, també els que hem fet que es quedin aquests temes, tant economia com treball, benestar i tot això,
aquestes conselleries, com que ho teníem claríssim, van fer que se les quedessin des d'Esquerra. Perquè, bueno, com comentava la companya, que no aquí primera fila que deia que Convergència, bueno, doncs, hi hem de confiar, però per si de cas, només que ho fem naltres. I així s'està fent. I aleshores començaran a convocar tot, primer s'està fent en paral·lel el disseny de com seran els dos organismes. S'estan començant a dissenyar tot el tema de les convocatòries per començar a bastir places. S'està començant a fer també una cosa que no s'havia fet fins ara, aquí a Catalunya, del 100% dels impostos, amb un 5%, només es pot recaptar la Generalitat. Però és que ni els recaptàvem. Ni els recaptàvem. O sigui, som verges amb això de recaptar impostos. O sigui, pràcticament l'única cosa que recaptava la Generalitat eren les multes quan te fan la foto amb el radar. Poca cosa més. Clar, i ara tot això s'està començant a muntar, pràcticament des de zero. És així de cru. Doncs ara s'està començant a fer. I llavors, lògicament, amb l'objectiu d'assolir amb aquests tempos, de que quan arribem amb aquest termini que ens hem marcat a les dues formacions, que tota l'estructura, tota la maquinària estigui en solfa i que funcioni com un rellotge quan s'hagi de posar en marxa. Bueno, jo crec que ell ho ha explicat molt millor del que podria explicar jo, té més detalls segur. A nosaltres, evidentment, ens agradaria que anés tot una mica més de pressa i que d'alguna manera doncs, poguéssim tirar milles, no fer comissions d'estudi, sinó comissions de treball, evidentment, que és pel que d'alguna manera apostem, però bueno, els ritmes són els que són i tampoc tenim majoria com per poder-ho fer al nostre ritme. Per tant, la nostra tasca és estar allà, insistir, batallar-ho i intentar que les coses vagin doncs, el més ràpidament possible i no acabin sent comissions d'estudi, sinó directament comissions de treball i de construcció. Poca cosa més et puc dir. Bé, jo sóc regidora a Montblanc, és un d'aquests ajuntaments que són requerits per l'Ismael Moreno, el jutge dels titellaires, i jo volia fer una reflexió perquè sí que és cert que alguns regidors estem completament compromesos i alguns ajuntaments estem completament compromesos, però n'hi ha d'altres que no. I d'aquí jo crec que és important doncs, aquesta campanya. Jo fico un exemple, jo sóc de la Conca de Barberà, igual que el Ferran, i de 22 municipis, dels quals 21 són independentistes, tenen governs independentistes, sigui per Esquerra o sigui per Convergència o fins i tot d'independents, que, doncs, que també s'han expressat doncs, independentistes, només 3 municipis han presentat i han aprovat la moció de suport a la resolució de sobirania del Parlament. I a mi això és una cosa que ostres, em crida l'atenció i em sorprèn, no? I també doncs, de 780 municipis adherits a l'AMI, doncs, només 280 doncs, han aprovat aquestes mocions. Llavors, alguna cosa jo trobo que grinyola i que jo crec que aquí és important doncs, aquesta campanya doncs, per unir, per fer doncs, certa unitat i perquè doncs, bé, que no s'acoquini, que la gent no s'acoquini, que aviam, i que si hem apostat per això hem d'apostar. No? A mi a vegades m'ha donat la sensació que la gent es presenta una llista doncs, per no tindre problemes, no per tindre'n. I bueno, a mi és una cosa que francament em preocupa i desitjo doncs, que amb aquesta campanya doncs, aviam si es poden acabar de sumar doncs, doncs bé, doncs això, no? Doncs, partits i llistes de pobles i ajuntaments doncs, que s'hi puguin sumar. Bona tarda, sóc Gilbert Frigola de l'Assemblea de Montbrió i bueno, no sóc de cap partit polític d'aquí. Jo volia bueno, comentar-vos una cosa. Nosaltres des de l'Assemblea el que sempre ens ha enorgullit una miqueta més és aconseguir garantir la transversalitat, aconseguir arribar a acords des de doncs, les posicions més diverses a dintre no és fàcil. I una cosa que des de la societat civil crec que hem sabut fer molt bé i és pel qual vam assolir aquest 48% al 27S, perquè hi érem tots sumats i tots ens comptàvem com independentistes, és mantenir tots aquests que ara som independentistes, tant els que ho hem sigut des de sempre com els que si fa 5 minuts que s'hi hem fet, doncs són vots que van amb nosaltres, són vots que tenen el mateix projecte de país que nosaltres. Nosaltres ens costa molt, però treballem i ho aconseguim, garantir aquesta cohesió del moviment independentista. M'agradaria saber dels diferents partits com treballeu i com enfatitzeu aquesta possible connexió. O sigui, jo crec que és una cosa que necessitem feina.
a fer. Les fòbies, bueno, tenim sense por a l'estat espanyol, és evident, però també hem de començar a tindre, no tindre'ns por de nosaltres mateixos com a independentistes i poder treballar conjuntament amb tots. I ara doncs, també celebro que es digui que aquesta campanya doncs, és transversal perquè s'hi pugui incloure tothom, i potser és una evidència més de que ens falta encara una mica d'anexa entre les diferents entitats per poder anar coordinats, i que això crec que ens donaria moltíssima més força. I després, bueno, la primera pregunta seria aquesta: com esteu diguéssim, cuidant el vincle entre tots els independentistes? I la segona seria si teniu, ja també inclouríem a l'Aranxa, a l'Assemblea, teniu identificats quins són els sectors per augmentar la majoria social, perquè tenim un 48 i no podem fer una DUI amb un 48, necessitem més d'un 50. I l'objectiu l'hauríem de tindre molt més clar del que a vegades quan parlem entre nosaltres sembla. Nosaltres ja som dins del sac i hem d'aconseguir que aquest sac s'ompli més, i m'agradaria saber això. Sí, tenim focalitzat des dels partits, perquè, per si no ho sabeu, jo vaig haver de portar la campanya de l'Assemblea del 27S, vaig reunir-me amb els partits i em va preocupar bastant la campanya que tenia tant Junts pel Sí com la CUP en aquell moment, i m'agradaria saber això, si ja tenim clar, identificats els objectius per arribar a superar els 50 i si pot ser els 60. A veure, faig un matís perquè veig que aquí s'ha generat una expectació amb tot aquest tema. O sigui, nosaltres treballem perquè aquesta campanya sigui transversal i evidentment emplacem i emplaçarem i ens estem reunint. No, ningú ens ha donat cap resposta i s'està fent. Vull dir que és una cosa, aquesta campanya va començar fa 4 dies, vull dir que no donem res per fet tampoc, tant de bo, però no donem res per fet. L'altra cosa és, evidentment, a nosaltres ens interessa treballar en aquelles coses i en aquelles accions que vagin determinades cap a aconseguir la independència. Però com ja ha dit ell, que sospitava que alguns ajuntaments, ens estem trobant que hi ha ajuntaments que estan responent als requeriments. Per tant, nosaltres treballarem per anar endavant amb tot allò que veiem que hi ha passos ferms. Ara, si la cosa trontolla i el model que hem de crear ha de ser, com el deia abans, el mateix que tenim ara, doncs evidentment no ens en acabarem d'entendre. Vull dir que es tracta, jo crec, de eixamplar des del nostre punt de vista per l'esquerra, per tant treballant, no?, intentant incloure, com no, molt bé deies, Catalunya Sí que es Pot i altres sectors que creiem que poden venir cap a nosaltres, i a partir d'aquí treballar. No hi ha, no sé si t'hi he entès, o sigui, si em parlaves com d'espais de coordinació o em parlaves de... Sí? Sí, sí. Era això? Què s'està fent per parlar tots? Jo penso que ens anem trobant quan toca, que evidentment doncs, hi ha relació, perquè doncs, en moltes coses tenim punts en comú, igual que també tenim moltes divergències, no ens n'amagarem. Però bueno, espais fixes de coordinació jo crec que ara mateix no n'hi ha com a tal. També entenc que l'Assemblea està en procés intern d'això, i que també doncs, és un moment complicat i que segurament haurà de definir també alguna línia més concreta de com estan treballant ara. Nosaltres, tot el que siguin passos ferms cap a la independència, no arronsar-se, nosaltres estarem allà. Ara, tampoc, el que he dit abans, tampoc renunciarem a certes coses. Nosaltres la independència la volem per canviar-ho tot. Per tant, amb això sí que som bastant ambiciosos i hi ha uns mínims, perquè ens entenguem. No sé si t'he respost, he intentat. Bé, una mica al començament de la meva intervenció, quan us parlava dels diferents idiomes que parlem uns i altres, ja donava un apunt de quins són els sectors pels quals creiem que podem ampliar la majoria social, aquesta majoria social que necessitem per guanyar un referèndum d'una Constitució, de la Constitució que iniciarem a preparar ara. Evidentment, per poder entendre's amb algú, d'inici has de parlar el mateix idioma, i entenc que hi ha tot un arc que parla en termes de democràcia, parla l'idioma de la democràcia, de la legitimitat democràtica i de la força del mandat democràtic per damunt de la legalitat prèvia, que és cap a on hem d'anar.
Sí que és cert que aquest ventall el tenim més identificat cap a l'esquerra, cap a grups com Catalunya Sí que es Pot, amb les seves diferents edicions, no? Doncs, Catalunya Sí que es Pot, en Comú Podem, el Podem, tot aquest ventall en el que, tot i no ser independentistes, sí que és cert que la manca de qualitat democràtica de l'Estat espanyol és una pedra a la sabata que fa mal a qualsevol que parli en termes de democràcia, i és molt, molt més complicat amb altres sectors que tiren cap a la dreta i en què l'idioma és diferent i la legitimitat democràtica i el mandat de les urnes només l'escolten o només els hi és semblant el seu idioma quan els hi és favorable a les eleccions i quan els hi és favorable electoralment a ells. En aquest sentit, jo, concretament a Reus, la identificació de l'àmbit cap a on podem créixer, doncs sí que s'identifica molt en aquests àmbits de gent que parla de democràcia, que parla de qualitat democràtica, i no tant en àmbits molt més tancats i molt més limitats com podrien ser, doncs, sectors que són votants de PP, de Ciutadans o d'altres tipus de formacions. Tot i que també és cert que aquí a Reus vam veure, a les passades eleccions del 27 de setembre, vam veure un creixement exponencial de la participació que es va traduir en vots cap a Ciutadans, i potser que tots plegats ens hauríem de fer mirar per què a determinats barris de Reus la gent que molta d'ella va votar per primera vegada, independentment de l'edat, hi havia gent força granada que anava a votar i li havies d'explicar com se votava perquè no s'havien apropat mai a una urna, perquè quan van sortir a votar per primera vegada a la seva vida van optar per opcions com a Ciutadans. Tots plegats crec que hauríem de fer autocrítica i ens hauríem de plantejar el per què d'aquesta inici en vida política de determinats ciutadans amb opció, de determinada part de la ciutadania a favor de Ciutadans. Probablement tant la campanya de Junts pel Sí com de la CUP aquí a Reus com la pròpia feina feta de suport amb aquesta campanya a través de les entitats sobiranistes no va ser tot lo acurada i tot lo precisa i lo compromesa que hauria d'haver estat. I de la mateixa manera que fem la campanya de Sense Por, també hem de començar a entendre que hem de sortir de la nostra àrea de confort habitual, que Reus no comença i acaba en el tomb de Ravals, que Reus és molt més gran que tot això, i hem de començar a plantejar-nos que fora de la nostra àrea de confort hi ha molta feina a fer i cal fer-la, perquè si no la fem nosaltres, la faran els altres. I si la fan els altres, no ens beneficia, ens perjudica. No sé si en aquest sentit responc a la teva pregunta, però crec que tots plegats, si fem una mica d'autocrítica, podem veure que a on hem fallat, on no hem estat prou vius, i hi ha hagut algú altre que sí que ha estat viu i ens ha tret el pa del cistell. Hola, bona nit. Jo, aprofitant l'avinentesa que esteu aquí representants de Junts pel Sí, de la CUP i de l'ANC, jo volia fer-vos una pregunta i us la volia fer directament, perquè aquí estem parlant de fets, activitats i conjuntes i esteu parlant d'unitat d'acció com a tal. I llavors us vull encetar un altre meló, que és el de les famoses eleccions espanyoles. Nosaltres, no me n'amago, soc de la CUP també, nosaltres no ens n'hem amagat mai que unes eleccions espanyoles, si no som espanyols, no ens hauríem de presentar. És més, si estem parlant de donar missatges clars a l'exterior, us imagineu que tots els partits independentistes decidíssim aquell dia demanar l'abstenció? Us imagineu un 70% d'abstenció a Catalunya en unes eleccions espanyoles? Això sí que seria un missatge molt clar. Però què ens estem trobant? Doncs ens trobem que res, arriben aquestes eleccions, Esquerra Republicana per la seva banda es presenta, Convergència s'intenta camuflar amb noms raros i es presenta també igualment,
i l'ANC es queda callada. És més, es queda callada i el president Jordi Sánchez pues, potser fins i tot a sota voce no té manies en recomanar que es votin aquestes opcions, quan sobre el paper no són les nostres eleccions. Llavors jo us interpel·lo directament als tres, és a dir, a Junts pel Sí, que dius que ets d'esquerra, però ho sento molt, avui aquí també representes els altres, a la companya de la CUP i a la companya de l'ANC, que tot i no està al secretariat, avui també representes a l'ANC. I és, la proposta és molt senzilla. Per què no aposteu per una abstenció massiva a les properes eleccions espanyoles? I si no és una abstenció massiva, com a mínim, tinguem la, perdoneu-me l'expressió perquè aquí no serà mai benvinguda, la vergonya torera, d'escolteu, per què no fem una llista civil? Per què s'han de presentar sempre partits? Per què sempre s'han de presentar polítics? Aquí mateix a la nostra ciutat tenim un alcalde que a més és senador. Com que és senador, aquesta persona està aforada. Doncs escolteu, està aforada i després va fent i desfent perquè té aquest aforament. Si us heu de presentar a les eleccions espanyoles, per què no ho feu amb una llista civil, amb només gent de la societat civil, cap polític, i que no sigui que es presenten Junts, Esquerra, Convergència, la CUP? No, aquests partits no es presenten. Es presenta una llista civil en què igual aquests partits i l'ANC també dona suport. I m'agradaria que ens responguéssiu, si us plau. Gràcies. A veure... El tema de presentar-nos a les eleccions espanyoles, nosaltres cada cop que hi ha una contesa electoral a l'estat espanyol fem els nostres procediments interns d'assemblees, debats i consells polítics i sempre doncs, acaba sortint que no anirem a les eleccions espanyoles, entre altres coses perquè pensem que no hi hem d'anar a fer res. Per tant, opció descartada. L'altra opció que deies tu de la llista civil. Nosaltres el tema aquest de la llista civil doncs, ja ens l'han colat una vegada, no? Abans de fer Junts pel Sí, doncs hi va haver tot un intent de fer una llista civil que finalment se li va donar la volta i que va acabar sent el que ara és Junts pel Sí, per tant, no ho sé, no et puc dir res, perquè en tot cas, si hi hagués una proposta en ferm, m'hauria de passar tots els processos i debats interns de la nostra organització, que són complicadets, però d'entrada entenc que veient d'on venim és una opció que realment seria molt difícil. El tema de l'abstenció, jo crec que te'l podríem comprar més, de fet en les últimes eleccions es va fer una campanya molt discreta per l'abstenció i bueno, suposo que, no ho sé, ara tampoc no ho puc decidir jo, evidentment, però d'alguna manera si alguna cosa tindria més sentit per nosaltres, crec, com a organització, seria la campanya per l'abstenció. Bé, com dius, em toca assumir-ho tot ara, en aquest sentit que em toca representar o... el que m'agrada més, el que m'agrada menys i el que no m'agrada. Pel tema de les eleccions espanyoles, jo a casa meva jo vaig plantejar de no presentar-nos, vull dir, fer el mateix que feia l'Esquerra Versale de no presentar-se, tot i que l'Esquerra Versale al final ho ha fet de tot. De no anar-hi, de presentar-se però després no assumir les actes de diputat, de darrerament a presentar-se, i en aquest cas sí que era partidari de visualitzar que ja estem en un altre cicle i, per tant, nosaltres d'allà de moment només en tenim la nacionalitat administrativa, però que ja no va amb nosaltres. Ara bé, també entenc els que van decidir presentar-se, en aquest cas doncs, no era la meva postura, però sí que ho vaig assumir, doncs, el fet aquest de que abans de que ocupin els altres, el més que ocupis tu, i que la veu de Catalunya com a mínim allà se senti, i si no, com a mínim ajudar a impedir que hi hagi alguna majoria. I, en certa manera, això ha servit per això, també. Eh? Sí. Exacte. No, i llavors, per exemple, l'altre tema... Sí. A veure, i per l'altre tema, i jo vaig ser un dels que estàvem tot el tema aquest precisament de la llista civil de cara al 27S, o sigui, llista civil 100%. 100%. Sense càrrecs ni militants de partits. I després, doncs, les circumstàncies van anar com van anar. I aquí hi ha una sèrie de coses que potser algun dia s'explicaran, dels papers que van tenir uns, els altres, i això inclou partits i entitats. Però això és una altra cosa, però en aquest cas jo estava amb el fet aquest apostant decididament. I ara després, casualment, doncs mira, jo ara estic al Parlament precisament per la llista aquesta. Però jo defensava una cosa totalment contrària en aquest sentit, perquè considerava, i encara ho considero ara, que hagués estat molt millor. I que hagués permès sumar tota aquesta gent que encara no s'han sumat i que amb l'excusa aquesta del referèndum, que ja veurem quan es farà, doncs no acaben de fer el pas.
Sí. Jo crec que pel temps que quedi doblat, jo crec que el que passarà serà que repetirà el mateix esquema. Tu t'imagines dels partits independentistes que es van presentar que renunciaran, com mínim, un dels dos a tenir militants propis? Bueno, no, jo el pregunto, ara faig la pregunta jo, en aquest sentit. Tu creus que com mínim un dels dos partits renunciarà a tenir, que són els que precisament estan apretant per donar llista unitària i tot plegat, renunciarien a tenir... Per això mateix interpel·lo també la ISC. Ja. Bueno, pel tema de l'Assemblea això ja no hi entro perquè jo estic retirat ja, en aquest cas. Però a veure, aquesta clar, i lligat amb el tema que és el processisme, o sigui, així, aquí estem a Reus i al costat hi ha Tarragona, si volem acabar amb els debats de campanar, hem d'enderrogar els campanars. Si volem acabar amb el processisme, vol dir que hem d'acabar el procés. I això significa que hem d'arribar a port d'una punyetera vegada. Si la millor manera és fer una llista, no presentar-nos, bueno, jo crec que el ritme és diferent en aquest cas, el fet d'anar a Madrid. Simplement, anar a Madrid, bàsicament, és ocupar un espai que no volem que ens ocupin els altres. Perquè tot el procés l'hem de liderar i l'hem de fer des d'aquí. Bueno, jo puc parlar pels de casa meva, pels de les altres cases, en aquest cas, com que són les eleccions espanyoles, això ja no és Junts pel Sí. Aleshores, aquí ja sé que hem de parlar uns altres. Vull dir, si algú es presenta per uns altres motius que no sigui estrictament polítics i no pas uns motius d'interessos personals, això ja no puc entrar jo, perquè ho desconec. Això, la interpel·lació l'has de fer amb aquestes persones. Jo no sé què et responen. Bueno, a banda que el Senat és com la... Suposo que si és pel Senat, jo pel Senat és com les diputacions, haurien de suprimir ara mateix. Bé, pel que fa al paper de l'ANC, vosaltres sabeu que l'ANC des del seu naixement i en els seus estatuts té establert que no es presentaria com a entitat en cap cas a cap elecció. Ho tenim en el full fundacional i ho hem mantingut en els estatuts, tot i que des de l'ANC en diverses ocasions s'ha plantejat la possibilitat de canviar aquest apartat dels estatuts. Fins i tot l'any passat se'ns va fer una consulta oberta a tots els adherits sobre aquest tema. Una consulta oberta que no vol dir una pregunta fàcil, tampoc. Tampoc no distingim conceptes. Amb una pregunta molt recargolada sí que se'ns va consultar sobre quin havia de ser el paper de l'ANC de cara a les eleccions del 27 de setembre i fins a quin punt ens havíem d'implicar amb les possibles llistes que es presentessin. Quan l'altre dia l'Arnau i l'Abel es van posar en contacte amb mi per l'acte d'avui, es van referir a naltros d'una manera que no ho havia sentit mai, però em va xocar i alhora em va agradar, perquè es van referir a naltros no com a societat civil organitzada, que és com habitualment se'ns ha conegut, sinó com l'independentisme transversal. I és ben bé així. L'ANC és una entitat absolutament transversal i absolutament transversal no vol dir que els membres de l'ANC siguem apolítics. Tots nosaltres tenim una ideologia política. El que passa és que, a diferència del que succeeix en un partit, les ideologies polítiques dels membres de l'ANC no són ni úniques ni semblants. Vull dir, a l'ANC hi ha gent que és neoliberal, que és el que
tradicionalment s'ha dit molt de dretes, hi ha gent que és més del centre, tot i que aquestes definicions, la veritat és que han quedat bastant superades, afortunadament. Hi ha gent d'Esquerra Republicana, hi ha gent de la CUP, i n'hi ha gent que no milita en cap partit, però que tampoc no vol dir per això que no tinguem ideologia política, evidentment en tenim tot. Què vull dir amb això? Que quan es planteja que l'ANC es situï en un format de polític, d'ideologia política, de partit polític, ens costa molt. Ens costa molt i ens fa trontollar molt perquè la ideologia política de l'ANC, més enllà de l'objectiu d'aconseguir la independència de Catalunya, no és unívoca, no té una única veu, no té una única ideologia. Pel que fa al tema de presentar-se com una llista civil, ja us deia que això s'havia plantejat alguna vegada i les vegades que s'ha preguntat, el resultat ha sigut de afavorir que es presentessin amb una candidatura el màximament unitària possible persones a títol individual, però no l'ANC com a entitat. I crec que és una mica la gràcia de tot plegat, perquè quina part del ventall polític aniríem a cobrir l'ANC com a ANC, com a entitat, quan la nostra essència i la nostra raó de néixer és precisament a l'organitzar fora dels partits polítics a una societat que estava fent un reclam d'independència. Doncs, independentment de la meva opció personal de cara a unes eleccions espanyoles, que probablement no coincidiran ni amb les possibles candidatures que hi hagin, i fins i tot pot no coincidir amb el posicionament oficial de l'ANC, el que sí que és cert és que no podem oblidar que l'ANC no és una ideologia, més enllà de l'objectiu de l'independentisme, no és una ideologia, sinó que és la suma de moltíssima gent amb ideologies molt diferents, i això ens guardem molt de preservar-lo i de respectar-lo, perquè perdre la transversalitat seria perdre l'essència de l'ANC, penso. Jo, per afegir el que comentaves tu, nosaltres alguns ens creiem que això és transversal, que no només ara perquè alguns encausats siguin d'una formació o d'una altra, això al final ens acaba afectant a tots i a totes. Per tant, uns quants han donat suport precisament a tota la campanya que s'ha endegat de suport al Joan Coma. Alguns van anar a Vic i uns altres simplement van donar suport a tot el manifest que va tirar endavant. Perquè no només és ell, sinó qualsevol dels que estem aquí ens podem trobar en la mateixa situació, perquè si van a per un, van a per a tothom. Bé, jo només a nivell informatiu pel tema de la manifestació del 7 de maig
dir-vos que amb el tema dels autobusos, per ara hi ha organitzat un autobús que sortirà de Tortosa a la 1 del migdia i que passarà per Reus. Passarà per Reus doncs, segurament doncs, cap a un quart de dues o dos, més o menys, després passarà per Tarragona i després farà cap a Barcelona i després doncs, de retorn. En principi n'hi ha organitzat un, clar, com més gent ens apunti, com més demanda hi hagi, doncs anirem anant ampliant el nombre d'autobusos. En principi el cost de l'autobús val 5 euros, el anar i tornar, i, bueno, i l'horari serà una aquesta. A Barcelona la manifestació comença a les 5 de la tarda, està previst que tingui una durada d'unes 3 hores o així, i just quan s'acabi, doncs, tornaríem a agafar l'autobús i tornaríem a fer el mateix trajecte de tornada per, la, bueno, per tornar la gent. Per, bueno, aquí fora hi ha una llista que si algú diguem-ne ja decideix ara que vol fer ús d'aquest autobús, a fora de la taula es podrà apuntar el seu nom i correu electrònic i telèfon de contacte per ja comptabilitzar-los dins de les places. Bé, doncs moltes gràcies a tothom per haver vingut i no res, seguim els carrers i amunt.